Bona tarda. Avui al diari setmanal vos volem parlar de que els nostres periodistes entre ahir a la tarda i avui matí varen tractar dos casos de corrupció que passen quotidianament i no ens en donem compte. La nostra periodista Noa Nadal ha captat avui matí aquestes imatges on es pot observar a Namar Riera, una persona amb un càrrec polític fent un tracte de favor on ha triat a dit a la seva germana Lucía Riera, que du l'empresa de construccions que s'encarregarà de la reforma d'un edifici públic. En Josep Tous ens va enviar ahir a la tarda aquestes imatges, on es pot veure com un policia posa una multa per aparcar el cotxe a una zona restringida a una ciutadana. Ella el suborna a canvi de diners perquè li llevi la multa que li ha posat. Fins aquí la secció anticorrupció de la setmana. Esperem que donant visibilitat en aquests casos comencin a disminuir i així aconseguir un món menys corrupte i amb millors serveis públics. Bona tarda.